Sí, preparats, sí. Sí. Vale. Cristian, comencem. Deia el Miguel que van ser content amb el resultat, suposo que quan l'entrenador arriba van ser content, l'entrenador local en aquest cas no va de marxar. No, lògicament ens anem amb la sensació una mica de que se'ns escapen dos punts. Sabeu que m'agrada parlar a vegades de dades objectives, perquè moltes vegades els criteris que tenim poden arribar a ser subjectius i això és perillós. I avui hem generat 8 ocasions de gol per 4 al rival. Crec que hem generat més sensació de perill. Sí que me'n vaig descontent amb mi mateix i amb l'equip en algunes fases de partit. Crec que el que havíem de fer era moure la pilota ràpid i tenir més el control del partit, perquè quan no el tenim, amb transicions, anades i tornades, el Sabadell explota les seves virtuts. I crec que ens ha faltat aquest punt de control, no? Sí que és veritat que penso que l'equip ha fet un esforç molt gran. Ens ha faltat, crec que els últims 25 minuts, Cristian Alfonso, que ha estat tota la setmana arrossegant les molèsties del partit de Badalona, doncs ja s'ha notat, perquè quan ha estat fresc ens ha donat moltíssim. Crec que ens ha faltat una miqueta que Cristian Gómez i Miqui, després Tià, ens donessin aquesta continuïtat en el joc, que a fases sí que l'hem tingut, però després l'hem perdut una mica. Però sí, me'n vaig amb la sensació que crec que avui l'equip ha fet mèrits per emportar-se els 3 punts, crec que ens ha passat altres partits i també soc molt crític amb l'equip perquè crec que l'acció del penal és una errada nostra, una jugada pilota parada que està treballada, uns jugadors despista i després fem un penal molt infantil, però bé, hem d'aprendre els errors, hem d'assumir que el resultat és aquest i intentar fer-lo bo el dissabte, el diumenge que ve a Balears. Sí, Martí, avui he donat la sensació que l'equip s'ha semblat a la primera i a la segona part, algo que els últims partits semblava que no sé què passava. Sí, continuo dient que el repte, crec que ara tenim, ho he dit diverses vegades, no? Crec que tenim un grup de jugadors de nivell, que tots ells venen amb circumstàncies doncs, que necessiten aquest ritme i acoplar-los tots. Per exemple, aquesta setmana Tia Sastre estava recuperant de la lesió del turmell, Héctor va patir una petita molèstia, una estrabada a una zona d'una antiga lesió i per això no ha anat convocat. L'Aleix estava recuperant del cop a Badalona, per això no ha sigut de la partida. És a dir, ara tenim moltes variants, però sí que és veritat que és un conjunt de jugadors que ara ens hem d'acoplar tots plegats, no? Per tant, el repte és fer els 30 minuts que vam fer a Badalona durant 90 minuts, fer algunes fases que hem fet avui, tant a la primera com a la segona part, mantingudes durant 90 minuts. També és evident doncs, que no ajuda a la classificació perquè hi ha ansietat per treure els 3 punts, perquè hi ha ansietat per guanyar a casa, però bé, dins dels defectes que hem tingut avui, crec que l'equip ho ha intentat tot per emportar-se els 3 punts. Sergio. El Hospitalet apuesta por tener el balón, ha sido un partido muy de correcalles, como decía Miguel Álvarez, pero durante mucho tramo del partido ha tenido muchísima más posesión que el Sabadell. Sí, el objetivo, sabíamos, ¿no?, que el Sabadell, sobre todo lo que explota, tiene un modelo de juego que es muy exigente tanto para ellos como para el rival. Ellos parten mucho al equipo, en salida de balón intentan salir con la línea de 4 y los 2 pivotes y en cambio los 4 de arriba los separan mucho para intentar correr a la espalda. Y en ese sentido lo que no queríamos era que pasara eso, ¿no? Precisamente porque en la primera vuelta lo sufrimos, que estábamos teniendo el balón y la primera llegada del Sabadell a la espalda metió el 1-0. El objetivo de hoy era evitar esas situaciones dominando la posesión y además porque es un equipo que es muy buen equipo cuando puede correr, que es muy buen equipo cuando le tiene espacios para hacerlo y cuando puede mover el balón, pero cuando no lo tiene sufre más por el perfil de jugadores que tiene, ¿no? Entonces en ese aspecto también nosotros, pues con Cristian Gómez, con Miki, con Coro, con Cristian Alfonso, con Puerto, son jugadores, lógicamente, el hecho de poner a David López de lateral es para tener mejor salida de balón, entonces el objetivo era tenerlo, moverlo rápido, por dos razones, ¿no? Para hacer correr al Sabadell y para evitar que esas transiciones a la espalda se dieran, ¿no? Entonces, repito, me voy un poco descontento porque no lo hemos conseguido durante todo el partido y han habido fases donde el partido ha sido un poco correcalles. Cristian. Martín, no sé si al final estás utilizando el sistema Alfonso más del que hagués volgut en aquest primer tram després de la seva incorporació. Les circumstàncies que obliguen, però al final no sé si tens més minuts dels que vulguis. Bé, Cristian, no descobrirà la qualitat del jugador que és, té un nivell espectacular, crec que ens ajudarà molt, però també és cert que ve d'un període d'inactivitat molt llarg, ve d'una lesió, inclús aquesta setmana doncs, hem estat parlant molt amb ell per si al final arribava per ser d'inici. No? Té un amor propi gegant, demostra l'amor que té per aquest club perquè s'ho deixa tot i la veritat és que ha acabat foix. Jo segurament amb el cap fred potser l'hauria d'haver tret abans, però com que és un jugador que en qualsevol acció et pot treure una jugada a perill i un gol, doncs hem intentat mantenir el camp
tot el que hem pogut, però sí que és veritat doncs, que l'he de felicitar per l'esforç que ha fet, perquè amb les molèsties que té el genoll, amb la falta de ritme que té, s'ho ha deixat tot. Un altre tema pel que fa a la llista de convocats, hi ha hagut un petit canvi, has començat la temporada convocant tothom, a més de temporada vas intentar fer una llista de 16 i ara tornem una altra cop a la llista de 22. No sé si persegueixes algun objectiu amb aquesta decisió. Sí, a vegades doncs es busquen, primer, no donar pistes al rival, segon, a vegades doncs, per temes de vestuari, m'agrada que vinguin tots i donar la convocatòria a última hora. Són decisions que es prenen sempre en benefici de l'equip i sí que és veritat doncs, que ho anem alternant. Sí. Ha sido uno de los pocos partidos, sobre todo de la última racha, que el Destino ha tenido que ser vital para, con sus paradones. Está mejorando un poco el hospital en el aspecto defensivo. Sí, yo pienso que hoy creo que el Hospitalet ha chutado dos veces a portería entre los tres palos, una acción de un tiro lejano y la jugada del penalti, ¿no? Más allá de eso, creo que sí que ha tenido aproximaciones, que ha tenido llegadas, pero ocasiones claras no las ha tenido. Entonces, en ese aspecto sabemos que nosotros somos un equipo que tenemos que tener el balón, que tenemos que intentar dominar los partidos y en cuanto mejor ataquemos, mejor defenderemos, eso lo tengo muy claro. Entonces, bueno, el objetivo tiene que ser ese. Y pienso que también somos un equipo que no hemos defendido mal durante el campeonato. Lo que sí es cierto es que han habido determinados partidos donde no hemos competido suficientemente bien y en 3-4 partidos hemos encajado muchos goles, que hace que penalice mucho la cifra total de goles encajados. Martín, avui Óscar Sierra, un altre cop ha jugat de central. Quan no estan els centrals tots en condicions, és la primera opció Sierra? O també com la setmana passada que ha sigut potencialment Prior va jugar a central? Sí, són variants. La veritat és que crec que és positiu que tindré jugadors amb aquesta polivalència. Repeteixo, Aleix estava tocat del partit de Badalona, l'hem convocat perquè els 16 que han convocat eren els 16 que tenien disponibles o en millors condicions, perquè Guillem Castell també estava amb molèsties, les està arrastrant des de fa un parell de setmanes. Agus també va haver d'entrenar a part des de la partida de dijous, per tant hem convocat els 16 que tenien disponibles. A partir d'aquí, Sierra ha estat entrenant bé durant tota la setmana, és un jugador que és bastant ràpid, que domina bé la seva esquena i tal com preveia amb el partit, enteníem que Dani ens donaria profunditat per la banda i Sierra podia doncs, tapar una mica l'esquena i combinar-se amb el Sabadell, perquè és un jugador que, repeteixo, que és bastant ràpid i per la velocitat que té el Sabadell a dalt doncs ens ajudava, no? Per tant, és una variant més, tenim a Héctor, tenim a Sabadell, tenim a Aleix, tenim jugadors, inclús el mateix Guillem Castell pot jugar a central i Juanjo Prior ens dona molt equilibri en el pivot, però és un jugador que també pot actuar al mig de la defensa. Sí, estem? Molt bé. Gràcies.